Fins ara podies veure el mic a la tele. Ara el podràs abraçar i dur-lo allà on vagis. El mic es converteix en un peluix. La capsa secreta del bosc, un nou llibre amb les aventures del mic i els seus amics. Tenim un somni. Anar a Nova York. Hollywood! Volem guanyar! Una barqueta! Anar al circ. Convertir el nostre jardí en una platja tropical. Un tractament anticel·lulític. Molt aviat, la partida de TV3. Juguem a casa. El president de la Generalitat, membres del govern i parlamentaris han arribat al Parlament en helicòpter pel setge de centenars d'indignats. Altres ho han fet en furgonetes policials i els que han entrat a peu han estat escridassats o agredits. L'accident d'un helicòpter al nord d'Andorra provoca la mort de 4 persones. També hi ha un desaparegut i un ferit greu. L'aparell deixava material en un refugi d'alta muntanya de cara a l'inici de la temporada d'estiu. Assassinada a ganivetades una dona de Salou de 33 anys. Immediatament va ser detingut el suposat homicida, un cunyat de la víctima que viu en un altre pis del mateix edifici. El setge dels indignats que han volgut impedir l'entrada dels diputats al ple del Parlament que havia de debatre els pressupostos ha creat situacions insòlites al Parc de la Ciutadella. Un cordó policial ha intentat protegir els parlamentaris que han estat escridassats i en algun cas agredits i ruixats amb pintura. Bon dia. Els incidents al Parc de la Ciutadella han alterat l'agenda del Parlament amb una sessió que ha començat més tard i amb l'hemicicle mig buit. A fora, milers de concentrats continuaven barrant el pas als diputats. Una trentena de persones, entre manifestants i policies, han estat ateses pels serveis mèdics durant els enfrontaments que hi ha hagut. Això ha canviat a partir del migdia. Roger Rovira, quina és la situació que hi ha ara mateix? Tot bé, però no sé si podrem, No sé si podrem. Doncs ara mateix hi ha una situació molt diferent de la que s'ha viscut al llarg del matí. Ara hi ha molt poques persones, ens estan increpant ara mateix i ens costa molt poder fer la feina. Però com deien, hi ha contenidors, la situació és molt diferent i no hi ha policia. Això sí, la situació al matí ha estat molt diferent perquè hi ha hagut càrregues policials i enfrontaments entre les persones que estaven aquí concentrades i els Mossos. I també hi ha hagut diputats del Parlament que han tingut molt difícil poder arribar fins aquí perquè ho han hagut de fer escortats dels Mossos d'Esquadra. Uns minuts abans de les 10 del matí, als voltants del Parlament. L'ex número 2 d'Interior, Joan Boada, és increpat i sacsejat per un grup de manifestants que li impedeixen entrar al Parlament. Finalment, ha d'arrencar a córrer. La topada se salda amb una pintada al clatell. L'exconsellera de Justícia, Montserrat Tura, arriba al Parc de la Ciutadella. Abans ha intentat parlar amb un grup de manifestants i s'han portat una pintada a la gabardina. Jo no els insultaré mai, al contrari, els respecto molt. Crec que és una mobilització de consciència social molt interessant. El que no poden fer és no voler-me escoltar. Trencar la paraula, que és el millor que existeix entre els humans. Darrere d'aquest grup de manifestants hi ha l'exconseller Maragall, que ha hagut de ser escortat per la policia. No han tingut gaire més sort l'exconsellera de Sanitat Marina Geli i molts altres diputats.
homenatges sense precedents en la història de la democràcia a Catalunya, el president de la Generalitat i els consellers han hagut d'arribar en helicòpter. És intolerable que en un país com el nostre els diputats, per exercir la seva funció, que som els representants del conjunt del poble, que haguem d'utilitzar mètodes d'aquests per arribar i, a més, amb violència en el carrer, clarament contra aquests diputats i diputades. Altres diputats també han arribat per via aèria. Davant la crispació del moment, un grup de 50 parlamentaris es refugia en una caserna de la Guàrdia Urbana. S'hi estan 3 quarts d'hora fins que són traslladats al Parlament en furgonetes policials, un fet històric que alguns han volgut immortalitzar. Els primers incidents han començat cap a les 7 del matí a l'entrada al Parc de la Ciutadella entre els carrers Pujades i Wellington. Més d'un miler de persones s'han concentrat en aquest accés al parc on hi havia un fort desplegament dels Mossos per formar un cordó de seguretat que permetés l'accés dels diputats. Alguns agents han disparat bales de goma i alguns indignats hi han respost llançant diversos objectes i pintura. Hi ha hagut 23 ferits lleus que el servei d'emergència han atès al mateix lloc dels fets. Entre els ferits hi ha 3 Mossos d'Esquadra. 3 ferits han estat traslladats a l'Hospital del Mar amb ferides lleus. Unes 2.500 persones van participar ahir a la nit en l'assemblea multitudinària d'indignats que es va fer davant del Parc de la Ciutadella a Barcelona. Aproximadament la meitat dels assistents van optar per fer nit en aquest punt de la ciutat i participar activament en el bloqueig dels accessos al Parlament. Això va fer que la Guàrdia Urbana regulés el trànsit i tallés algunes de les principals vies d'aquesta zona de la ciutat. Per bloquejar les portes del parc, una petita part dels acampats van agafar tanques metàl·liques i altres objectes d'una obra pròxima, cosa que els van recriminar la resta de participants en la protesta. Sinistre mortal aquest matí a la Pleta de Juclar, a Andorra. Un helicòpter ha tingut un accident quan es dirigia a fer feines de manteniment a un refugi. Eva Clausó, en aquest helicòpter hi anaven 6 persones.